Som la veu de la revolta. A l'edat mitjana, quines tres disciplines els demanaven que dominessin? Doncs la poesia, la música i els escacs. Aquí tenim una miniatura del Còdex Manesse de l'any 1300, on veiem Otto IV de Brandenburg jugant amb una dama. Hi ha llocs que diu que era la reina, hi ha llocs que diuen que era una dama, però en qualsevol cas estan jugant i veiem també aquests músics aquí davant seu que estan tocant aquests instruments. En aquesta època l'educació, a més, era igual en aquest sentit més cultural, igual pels homes que per les dones. Llavors, jugar als escacs, que potser avui en dia a la nostra societat, malauradament, ho percep com una activitat molt masculina, a l'edat mitjana era habitual i era una activitat per festejar. I era una bona ocasió que els cavallers amb les seves dames feien la partida, passaven una estona junts. Quin era el problema? Que en el joc dels escacs no intervé l'atzar. Per tant, tot el que passa, i si guanyes una partida, és per mèrit teu. I és perquè tu, amb les teves idees, has anat desenvolupant una sèrie de jugades que t'han portat a guanyar. I resulta que en aquella època no era ben vist que la teva dona, a nivell intel·lectual, et superés. I quan va resultar que les noies que se'ls donaven bé els escacs i guanyaven els pretendents es quedaven sense pretendents perquè ja no es volien casar amb elles, es van abandonar aquesta pràctica i en canvi sí que es mantenen els jocs de daus i altres tipus de jocs on si has perdut és per culpa de l'atzar. Som la veu de la revolta.